Ja han començat els assajos del Pagal i Joan, que es durà a terme el 29 de juny, el dia de Sant Pere. Aquest any no hi haurà ball de nens i nenes, i els adults estan duent a terme els assajos del ball respectant les mesures de seguretat. Els dilluns i els divendres assagen el Celler Modernista. L'entitat que s'encarrega de l'organització del ball, també conegut com el Ball del Bano i el Ram, és la Comissió del Pagal i Joan, formada per membres de l'Esbar i el Grup Mediterrània. La gent s'ha inscrit ràpid perquè, com que vam anunciar que hi havia menys parelles de les habituals, la gent s'ha donat pressa per inscriure's, i llavors, com que aquest any hem limitat a 40 parelles, doncs serà el màxim que hi haurà i és el que tenim per ara. Moltes ganes, la gent té moltes ganes de ballar i estan molt contents. A més tenim alguna parella nova que ho vol provar, així que il·lusionats. També hem preparat, s'han mirat molt els vídeos que vam fer l'any passat en el confinament i ja coneixen el tema bastant. No ballen infants perquè gestionar les extraescolars estava sent molt difícil. En el moment que es va prendre la decisió, encara no estaven en funcionament, només en grups bombolla de classes, i llavors des de la comissió es va considerar que per seguretat de tothom era millor aquest any no posar nens. De normal sempre fèiem els assajos el mateix lloc on ballàvem, i aquest any té la peculiaritat de que farem tots els assajos aquí, i és la diferència, que com que aquell lloc no es pot tancar per controlar l'aforament, fins al dia de la ballada no podran provar el lloc real. Sí, sortiran uns enllaços per inscriure's, però estarà limitat. Evidentment, quan s'acabin les places, doncs ja no es podrà apuntar més gent i la gent estarà asseguda podent observar el ball. Realment jo ho vaig veure anunciat per Instagram, i de seguida pues, em va cridar l'atenció i li vaig proposar a la Noelia a veure si el volia ballar amb mi. I com que li feia il·lusió vaig dir, pues vale. Jo crec que a l'institut l'havien ballat alguna vegada. Sí, ens l'havien ensenyat a l'institut i jo pensava, pues serà fàcil. Sí. Però ens ha costat una mica. Al principi jo portava fatal. Hi havia un pas que semblava super senzill, però no li agafava el tranquillo i era com, és que no. Però bueno, vas anant dies i dies. És un com que vas canviant de cantó i després obres i després tanques, i hi havia un canvi allà de peus que semblava, no sé, xa-xa-xa o alguna cosa. També s'ha de dir que potser la figura de la noia potser té més passos que no pas la figura del noi, que és la sí, que faig clar, jo en aquest cas. Ella fa de noi, és molt fàcil. Sí. I jo mentre que s'hi donaven voltes i tal, una locura. Sí. Volem seguir aprofitant els assajos, però després quan arribi jo crec que estarem contentes. Sí, o sigui, em fa molta il·lusió i a la vegada està tota la meva família. Quan balles, quan balles? Jo. 29. Nosaltres som d'aquells que pensem que aquella dita de que no ets santcubatenc si almenys un cop a la vida no balles al Pagal i Joan, doncs nosaltres anem insistint per ser exacte, molt santcubatenc. I en portem uns quants. De fet, aquest és el tercer any que el ballem. Correcte. El que no vol dir que el ballem millor que abans. No, amb això no. Aquí la que ho fa bé és ella. No. La que ho fa bé és ella. Jo sóc el patós. No, jo vaig intentant, jo vaig progressant cada any. Sort que jo crec que se la mira més amb ella que no pas a mi, i jo tinc aquest punt a favor. És una manera més d'implicar-te amb la Festa Major de Sant Cugat, i teníem el Cuquet, que l'any passat no vam poder fer res, i aquest any tocava. Aquest any tocava, no? Sí, o sigui, de fet toca cada any, eh? Només ens vam saltar l'any passat perquè va passar el que va passar, no? Però nosaltres aquí persistim. Saps què passa? Que aquí, en els assajos, quan ja sents la música, és que de veritat, és que sembla que estiguis ja en el Pagal i Joan. Sí. És que ens agrada molt la música del Pagal i Joan. Emociona. Molt, molt, molt. Mm. Ens ho passem molt bé. I després, al final, dura, 10-12 sí, minuts. Justament aquest any creiem que és un any molt especial perquè comencem a sortir al carrer, es veu, hi havia l'oportunitat, eren només 40 parelles que es podien, ens feia molta il·lusió. I perquè estic enamorat també. Aquest és el tercer any, no? Sí, sí. El tercer any. Em va costar convèncer-lo, però aquí el tenim, s'ha animat. Porta millor que jo, la dansa no és el meu fort, però jo m'hi esforço. I amb bons professors de l'Esbart i de Mediterrània, la Comissió del Pagal i Joan, ens ensenyen molt bé. Ens en sortirem. Sí, farem bé. Moltes ganes del 29, del 25. Tenim moltes ganes de Festa Major, de començar a tornar a sortir I, al carrer. I del 26 i de tots els dies. Sí. De veure la gent, de veure els amics i la cultureta.